banqueta el debut del filòsof del futbol Jorge Valdano en substitució d'Indio Solari. A complir la tradició i amb Valdano a la banqueta Tinerfenya, els illencs han aconseguit una important victòria en el seu camí particular per a la salvació. Anem ràpidament amb el partit. Primers compassos en domini valencianista i assistirem a un córner que no pot rematar Pérez i desvia Redondo al córner. Poc després el búlgar se'n va de Toni i Eloi remata els núvols. En esta jugada es demanen mans de Tomàs. La passada és de Chano i el xut de Felipe. La repetició s'aclarirà que en cas d'haver mans són involuntaris. Més bé el valor busca la mà que al contrari. Falta que trau Redondo, pentinarà Pizzi i Derticia remata al pal dret. Primera gran ocasió del Tenerife que veurem tot seguit repetida. I paren atenció perquè arran d'esta falta ha sigut invalidat un gol al Tenerife. El xut de Mata, el rebús de Sempere, Pizzi de cap i també de cap d'Erticia. La posició de Derticia és de fora de joc. Esta és una altra presa de la jugada, però després del rebuig de Sempere, en el moment de passar el valor cap a Derticia, l'argentí es troba en posició de fora de joc, ben assenyalat per línia. I paren atenció perquè aquesta és la jugada de l'1-0, minut 32. Derticia, Pizzi i Felipe els protagonistes. Així veiem Derticia, el va passat, Pizzi per a Felipe i Felipe bat la porta de Sempere. Un gol rebut amb molta alegria a les graderies entre els jugadors del Tenerife i com veuran una miqueta després també l'alegria del nou entrenador Jorge Valdano. Era el minut 32 del primer temps, es ficava per davant l'equip tinerfeny. El Tenerife intensifica el seu domini. Oportunitat per a Derticia. Nova ocasió a l'eixida d'este córner, xut de Mata i el valor que finalment eixirà fora. Paren atenció l'ocasió més clara del València en el primer temps. La passada de Tomàs, el valor que se l'endú perfectament amb el pit Fernando, però finalment atrapa Agustín. Anem ja ràpidament al segon temps. Juga Derticia, se'n va de Camarasa. S'endú el rebot després de tocar Quique i finalment és Giner qui envia al córner. Rommel, que havia entrat per Tomàs, i l'eixida d'Agustín. El xut de Quique Estebarán, que desvia Sempere al córner. I una jugada invalidada per fora de joc. Només posicional de Lugoslav Pérez. Insistim, habitualment no s'assenyala fora de joc en aquesta acció totalment legal perquè Leonardo arrencava en posició absolutament correcta. Canvi, Pierre per Pizzi, minut 66, i encerta l'entrenador del Tenerife perquè en el minut 68, en la jugada del 2-0, és finalment Pierre i col·loca la pilota en el fons de la porteria. Quique Estebarán fa la passada, Felipe i finalment Pierre, que culmina l'acció. El gol de la tranquil·litat que arribava en el minut 68 de partit. Han anat molt bé Quique Estebarán d'Àrias i el remat final de Pierluigi Cherubín. Així demanaven penal els jugadors del Tenerife, però la repetició s'aclareix que Giner toca la pilota i no a Derticia. Derticia que no arribarà a temps en la següent acció després de la jugada individual de Pierre. Protagonistes Fernando, Eloi i finalment Agustín. Palometa per a la foto. El xut del brasiler Leonardo que eixirà fora. I Eloi que salvarà un gol que ja es cantava a l'eixida d'este córner. Ho veurà més clar en la següent repetició. Jugada de Rommel, Pérez que s'endú, intervindrà també Fernando, però finalment Arroyo rematarà fora.
gol que arriba a 8 minuts del final del partit. El panamenc Romel Fernández proceta en la seva terra. La passada d'Eloi i Romel Fernández que marquen l'estadi dels seus èxits, el d'Eliodoro Rodríguez López. Llàstima que faltara tan poquet temps perquè s'arribara a la finalització del partit. Una volta més, el gol de l'Esperança valencianista. Cusidin se ho ha jugat tota una carta, retirava Leonardo, donava entrada a Toni, canvi brasiler, faltaven 5 minuts. L'ocasió ha sigut per a Pierre, última del Tenerife en la recta final del partit. I el València que pràcticament en l'últim instant també ha tingut la seva ocasió en una jugada també molt embolicat. Al final a l'Eliodoro Rodríguez, victòria del Tenerife per 2 gols a 1 i el València que complica la seva classificació per a la UEFA. En guanyar la nit per 4